L'Hostal Rural Mas Blanc de Sant Martí de Centelles ha acollit la presentació de l'associació sense ànim de lucrar Asoalerga, una associació de pacients al·lèrgics que s'ha constituït aquest 2020. És una entitat creada entre Osona i el Ripollès amb l'objectiu de visibilitzar com afecten aquestes patologies, les pors que generen i les mancances en la qualitat de vida que comporten les al·lèrgies. La primera cosa que us vull explicar és que l'Anna parla de xoc, no? d'anafilàxia. No? Què és una anafilàxia? Doncs una anafilàxia és la forma més greu en la que una reacció al·lèrgica es pot manifestar. Llavors, una persona que té una reacció anafilàctica és una reacció al·lèrgica que apareix molt ràpid, és a dir, la persona es menja allò que és al·lèrgic i en pocs minuts veieu que es comença a deformar, li comença a picar tot, es comença a ofegar, a perdre el coneixement. Són reaccions molt ràpides, d'acord? I són reaccions molt greus. Totes aquestes reaccions, totes les reaccions anafilàctiques, són reaccions molt greus i la persona es pot arribar a morir. L'objectiu de l'associació és poder col·laborar amb centres d'atenció primària, escoles i entitats esportives per fer arribar la seva situació a tota la població. Realment és un problema i que la nostra societat cada vegada hi ha més persones amb aquest problema. Llavors, jo només dir-vos que des de l'Ajuntament de Sant Martí tindreu les portes obertes per si necessiteu venir a fer alguna xerrada, per educar les escoles, els menjadors de les escoles, els monitors i a tothom que calgui perquè aquest problema doncs, el puguem entre tots, que no sigui un problema. Cada any a l'estat espanyol es produeixen 112 casos d'atacs anafilàctics per cada 100.000 habitants, una situació que pot acabar resultant mortal i que pot ser causada per un simple aliment, una picada d'abella o un estrès de sistema immunològic.